Bona hora. Avui, des de la Biblioteca de Figueres, us proposem la lectura i la tertúlia de la nostra ciutat de Thornton Wilder. Thornton Wilder, Estats Units, 1897-1975. Dramaturg, novel·lista, que va guanyar 3 premis Pulitzer. Un d'aquests premis atorgat a la peça teatral que tractarem avui, aquests dies, La nostra ciutat. Això va ser a l'any 1938. Thornton Wilder, de família benestant, el seu pare es dedicava als negocis, però també era diplomàtic. Això va suposar que la família s'instal·lés en diferents ciutats i el jove Thornton aprengués molts idiomes. La mare era una dona cultivada i una gran lectora. Aquesta afició la va traslladar, la va abocar al seu fill. De fet, Thornton Wilder, quan era alumne a l'institut, quan tenia uns 16 anys, escrivia el que ell en deia obres de teatre de 3 minuts per a 3 persones. Tenim una quarantena d'obres publicades. Això sí, no estan traduïdes al català, ens haurem d'esperar. Wilder, ja de més gran, impartia classes de francès en un institut rural a Nova Jersey. Anys més tard va ser professor de literatura compartida a la Universitat de Chicago. Durant la Segona Guerra Mundial es va allistar com a oficial de l'exèrcit dels Estats Units. Va ser un viatger empedernit. En els seus viatges va conèixer, d'entre d'altres personalitats, a Sigmund Freud i, a més, va fer amistat amb ell. Però la persona que més en sabia i que més coneixia i que va estar estudiant al llarg de la seva vida l'obra i la vida de Thornton Wilder va ser Penelope Niven, biògrafa i estudiosa i defensora del llegat d'aquest escriptor i dramaturg. Penelope Niven va morir el 2012. Ella ens ha deixat petja de tota la feina literària i personal del dramaturg. Bé, anem al gra i ens endinsem en la nostra ciutat. Dramatúrgia estrenada fa més de 80 anys als Estats Units. La nostra ciutat, la ciutat de tots. Un recorregut vital que ens mostra els ressorts de la conducta humana en el marc d'una família. Ens fa de mirall d'un fet humà, real i creïble, emprant el feedback, explorant les relacions familiars. Ens ofereix un sentit pregon del teatre que ens condueix a la reflexió. Actors d'un escenari vital on, segons l'etapa que viuen, interpreten un o altre paper en el marc d'aquesta gran auca que anomenem vida. El cicle vital de la vida. El món com un teatre. L'home com un actor. La vida com una escena. Shakespeare en sabia molt de tot això. I Wilder encapsula veritat i ficció literària i en fa partícip al públic, a partir del trencament de la quarta paret. Un joc metateatralitzat, farciment d'idees aparentment espontànies, però alerta, culturalment arrelades i encursetades, situacions que reforcen el pols moral establerts del moment i el compromís que aquest suposava. La vida és un teatre i el teatre és vida. Un relat costumista,
durant els anys 1901, 1904 i 1913, on les dones viuen sota el domini dels homes. Un món al·legòric, farcit de símbols onírics, que anirem desgranant a la tertúlia de la Biblioteca de Figueres. I abans d'acabar us vull informar que en el pròleg de Ramon Espejo, que parla d'aquesta obra de teatre, esmenta que el grup teatral, l'Arlequí, va destacar per el muntatge que varen fer de la nostra ciutat. De ben segur que la nostra companya i amiga Margarita Mas ens podrà comentar i il·lustrar sobre aquesta posada en escena tan reeixida que varen fer l'Arlequí a Figueres. Margarita, prepara't. Fotos, tot el que tinguis. Fins aviat. Ens veiem a la tertúlia, llegim el teatre. I anem al teatre. La nostra ciutat.